way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oficialment, com a alcalde de la ciutat, doncs donar-vos l'enhorabona i sobretot donar-vos les gràcies. Crec que en aquests moments l'alegria que heu donat a molts olotins i olotines, a moltíssima gent, el sentiment de felicitat que molta gent ha tingut, doncs és una cosa que no té preu. En moments en què hi ha molta gent que pateix, doncs, jo crec que l'ambient a l'estadi d'ahir va ser magnífic, l'ambient a l'estadi de tots aquests dies ha sent magnífic, s'ha demostrat una gran il·lusió pel futbol i pel que vosaltres heu estat fent, i per tant, com a alcalde de la ciutat, doncs jo us dono les gràcies de que hagueu sigut capaços de portar a tota una ciutat a l'il·lusió que ha demostrat, a l'il·lusió que ha tingut, i el fet aquest d'haver pujat a segona divisió. Evidentment també us dono l'enhorabona per l'èxit esportiu, que crec que aquest és el que més valoreu vosaltres i que a nosaltres doncs, també ens agrada molt, i en fi, pensem que el projecte és un projecte, tal com diu el president, tot sovint és un projecte sòlid en el que creiem, en el que es va, que comença en el futbol base, i que això doncs, també és molt important, perquè aquí en l'equip doncs, hi ha una bona quantitat de gent del futbol base, alguns que ja ens veiem tot sovint, no? Perquè li donàvem ahir un reconeixement pel seu treball de final de cicle, i després doncs, el tornem a felicitar com a membre de l'equip de l'Unió Esportiva Olot, i per tant això són coses que també ens fan sentir molt orgullosos. The dreams we left behind, I'll be glad, 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I'll look and see your face. You were right there for me. My heart, there'll always be a place for you for all my life.
que cada setmana ja ho fio directe amb l'alcalde, aprofitant avui que estem aquí, m'he trucat mai, però sí que és veritat que m'agradaria que un dia doncs vinguéssiu allà al camp de l'Olot, perquè això és un projecte que és seriós. L'Olot ara mateix està a un lloc que no havia estat mai en la seva història i crec que és digne i es mereix unes instal·lacions millors. Actualment ens estem dutxant amb unes dutxes lamentables. No es tracta d'avui de reclamar res, però sí que és veritat que seria interessant doncs, que aquest equip, doncs, per la història i el que ha fet, doncs, tingués unes instal·lacions, ja no per nosaltres, sinó també per la gent que ve darrere del futbol base, doncs pogués gaudir d'unes instal·lacions una mica dignes i com Déu mana, no? Res, només dir això i que a partir d'ara la pella. Llavors, doncs, m'agradaria donar les gràcies novament als meus companys, perquè sincerament, sou collonuts i penseu que sempre més sereu eterns. Heu escrit aquest llibre, les pàgines d'or, i això no us ho traurà mai ningú. Els que heu vingut aquest any, doncs penseu que jo, que porto molts anys aquí, gent com en Freixa, en Roger, que som d'Olot, doncs el que hem aconseguit per nosaltres significa molt. No, no es pot descriure en paraules, no? Jo crec que l'èxit aconseguit, jo crec que encara no som conscients del tot, jo crec que durant el temps doncs anirem assimilant. I per últim, doncs, res, l'afició, les famílies i tots, per l'apoi que ens heu brindat durant tota la temporada i la presència que hem tingut, i res, visca l'Olot. És un honor estar aquí en el consistori i poder estar enmig de tots vosaltres, els aficionats, que teniu ja vingut a apoiar, inclús avui, i és una satisfacció i un honor poder estar aquí. Dir-vos que el camí ha sigut difícil, i hem de saber d'on venim de primera regional, i amb 7 o 8 anys no ens haguéssim imaginat que avui, a hores d'ara, estaríem aquí celebrant que hem pujat a segona divisió. Llavors, com que el camí és llarg, o sigui, això continua, em sembla que el que hem de fer és saber d'on venim, que és de primera regional, amb humilitat, amb respecte, saber que de cara a l'any que ve, que cada vegada és més difícil, el que s'assoleix cada vegada és més complicat, per poder-ho assolir i on fa la peta que hem de ser com hem fet aquest any, que els objectius ens els hem anat marcant pas a pas. Quan es va començar la temporada es va dir, tindrem una idea de joc i a partir d'aquí sabrem on ens portarà. Va resultar que en el segon mes anàvem primers, doncs caram, si anem primers, no volem marxar de primers. Continuarem tant com puguem. Aleshores, què va passar? Primer objectiu, arribar al play-off. Es va assolir. Matemàticament hi ha el play-off, però encara anàvem primers. Segon objectiu, caram, quedar primer, que hi ha premi. Doncs, si quedes primer, hi ha l'eliminatori i no la passes, tens dues vides. Vam quedar primers. I un cop quedat primers vam dir, bueno, ara hi som, no? Ara hem de pujar-se per bé. I tot i que la primera no la vam poder assolir, la segona s'ha assolit i ho hem aconseguit. I així és com ho hem de fer l'any que ve, també. I perquè això passi, doncs hi ha d'haver una junta directiva com la que hi ha, que té molt clar el que vol i com fer-ho. Uns jugadors com els que hi ha, que són la pera, i una afició que, si sols a darrere, això no pot fallar. Veure el camp com aquests partits de play-off ple, això seria fantàstic poder veure cada diumenge o l'any que ve. Seria fantàstic. I si els jugadors veuen que la gent els apoya i estan amb ells, fan l'impossible. Perquè el que han fet ara, aquest partit últim, ja l'ha repera. Venen, o sigui, el dia 11 de juliol farà 12 mesos que entrenen aquesta gent. 4 i 5 dies a la setmana. I han passat de tot. De tot, perquè hem tingut aquesta temporada i han passat coses, no? I ells, quan cabien, s'aixecaven i tornaven. Vàrem anar al camp de l'Arandina i guanyàvem 2-0-2 i ens van remuntar 3-2. Aquella gent d'allà, quan va acabar el partit, ells es creien que havien pujat de categoria. I nosaltres pensàvem que havien quedat eliminats. Doncs no, senyor, aquesta gent, però la setmana, ha dit els guanyarem, els guanyarem, els guanyarem. I han guanyat.
Què més podem demanar? Doncs que continuïn igual. I és un orgull pel club i per la ciutat. Fins aquest reconeixement aquí a l'Ajuntament, gràcies a l'alcalde i al consistori. També voldria donar les gràcies a l'afició, amb els socis, que són els verdaders propietaris d'aquest club, i a tots els col·laboradors que hem tingut. I des d'aquest moment comencem un camí nou, un camí en el que necessitem, tal com deia l'Àlex, que totes aquestes persones que han vingut a veure'ns durant les eliminatòries, que han estat omplint el camp, que han estat omplint el camp amb samarretes vermelles, vinguin més a prop nostre i s'integrin, estiguin més a prop nostre i s'integrin dintre del club i formin part del club, siguin verdaders socis. Estic aquí com a president d'Ola. Moltes vegades amb els presidents ens dona un excés de protagonisme. Jo vull dir que aquest camí que hem fet des de primera territorial, aquest difícil camí de 4 ascensos en 5 anys, s'ha fet gràcies a una junta directiva brillant, brillantíssima, que ha fet un treball rigorós, un treball intens. Gràcies a ells hem pogut fer aquest treball. I també l'hem fet gràcies a un grup de persones que des del primer moment van venir i van estar amb nosaltres, jugadors que van baixar dues o tres categories per donar suport a aquest club, a aquesta ciutat. Junt amb ells i amb altres persones que s'han anat integrant en l'equip, hem pogut tenir aquest èxit. De fet, nosaltres quan vam començar vam assumir un compromís esportiu, un compromís formatiu, un compromís social. El compromís esportiu que vam assumir va ser portar l'Olot a tercera divisió i fer que competís amb els principals clubs de Catalunya. Penso que aquest compromís l'hem assumit amb escreix. És a dir, l'Olot ha quedat campió de tercera divisió després de 25 jornades anant a primer i deixant enrere ciutats com Cornellà o barris tan potents a Barcelona com a Europa. Penso que és un triomf brillant per la ciutat i aquest és un triomf per tots els olotins. Em considero una persona molt aficionada al futbol, allò que diuen un malalt de futbol i que segueixo atentament al futbol sempre que puc. I per tant, valoro moltíssim el que heu aconseguit això, el que no sé qui ho ha dit abans, em sembla que ho ha dit en Cano, no? Ser campió és dificilíssim, guanyar un campionat és dificilíssim. Pujar ja a una categoria, pujar a segona divisió, són coses, és això. Amb la història de la Unió Esportiva Olot no ho havíem aconseguit mai. I per tant, jo crec que ha estat un gran èxit del que us vull felicitar i en nom de la ciutat, doncs dir-vos que ens en sentim molt orgullosos. Estem orgullosos per moltíssimes coses, però per exemple, i jo personalment, i és una meva debilitat, veure l'Àlex Terme situat doncs, a la banda dirigint aquests últims partits ha estat una gran satisfacció. L'Àlex ha col·laborat en l'organització del futbol base d'aquí a Olot, en tirant endavant moltíssimes iniciatives al voltant del futbol, igual que molts de vosaltres, o en Forcadell, que també ha estat, i el seu germà, que han estat molt implicats en anar tirant endavant doncs, aquesta idea de futbol base, i moltíssima altra gent que també hi ha estat treballant. El Nitos a la Garrotxa doncs, ha fet una gran feina i altres grans equips que hem tingut a la nostra comarca i, perdó, i en Figueres, que també estava a l'inici a la Garrotxa, doncs jo crec que s'ha anat creant aquest gran sentiment de que el futbol base era l'important i que el que havíem de fer era tirar endavant una Unió Esportiva Olot ferma i valenta i el resultat, doncs, jo crec que d'alguna manera es veu, es concreta, doncs, en aquesta gran temporada i en el dia d'avui, que juntament doncs, amb altres persones que han vingut de fora ens han ajudat i hem portat el nom de la ciutat doncs, i el nom de l'Unió Esportiva Olot a un gran nivell. El tenim amb el cor de la ciutat, és un luxe, és un plaer històric i ara els tenim adreçant-se a tots vostès que són aquí esperant-los perquè rebin el seu agraïment, el seu suport i el seu escalf. S'adreça primerament l'alcalde de la ciutat, senyor Josep Maria Corominas, posteriorment Joan Agustí, el president de l'entitat, el capità Bel Solim, i d'aquí ja tots i cadascun dels jugadors. Bona tarda a tots. Com que ja he parlat molt, només tornar-los a repetir l'enhorabona, donar-los les gràcies per l'alegria que han portat a la ciutat, que penso que això és molt i molt important, i demanar-los que no parin, que continuïn oferint els èxits, perquè estic segur que ells n'estan capacitats. I ara, passar-los la paraula abans al president, però després que siguin els jugadors els que em parin. Vostès aquí m'agradaria que parlés la Junta Directiva de l'Olot, una junta que ha treballat de forma rigorosa i intensa durant 8 llargs anys. Campionat, i sobretot amb aquest play-off. Continueu així i arribarem molt amunt. Bé, això va començar fa 8 anys, no? Vam agafar el club quan estava primer regional i molts dels que érem aquí ningú es pensava que el dia d'avui seríem equip de segona B. I ho hem aconseguit i això va per vosaltres. Yeah.
em fa especial il·lusió que heu aconseguit una cosa, i és que heu aconseguit despertar els volcans, i això és gràcies a vosaltres. Sou collonuts i això és per tots vosaltres. Moltes gràcies. Nada, yo solo quiero decir... ¡Sí, sí, sí! ¡Segunda ya está aquí! ¡Sí, sí, sí! ¡Segunda ya está aquí! Bueno, yo tengo poco palabra para decir. Primero, muchísimas gracias a los niños, animales en el campo y todos. Muchísimas gracias a los señores, las señoras. Res, només us volia donar les gràcies per el dia que vam passar ahir, perquè crec que ho vam disfrutar tots. I res, donar-vos les gràcies per aquest any que hem viscut i que disfrutem tots molt de la segona B i que seguiu venint al camp i omplint l'estadi. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, moltes gràcies a tots per ser aquí. De veritat que és un plaer veure que la ciutat hi vol molt amb l'equip. I des d'aquí, com a jugador, simplement dir que fa il·lusió veure que la ciutat s'ha despertat, la ciutat del futbol, veure nens petits que porten la camiseta de l'Olot, fa il·lusió de veritat. I res, simplement animar-vos que l'any que ve i els següents i tots els que vinguin siguin tant de l'Olot com aquest any. Vull cantar una cançó perquè... Ara que tenim tanta afició i tal, han anat sortint cançons. I sobretot els que van venir ara amb Dina, que s'ho van passar de puta mare, van treure una cançó que als jugadors ens agrada molt. I podem portar el micro per allà? Sí. La cantarem als companys, que segur que els interessarà. Té una grada que viu. Serra no se la sap, a segona fila. Hi ha una grada que viu per tu, que no deixa mai d'arribar. Per una temporada llarga i dura, que serà la segona vez, però crec que amb molta il·lusió aconseguirem tot el que ens posem. Estic molt orgullós de pertenèixer a aquesta família i res, moltes gràcies a tots i visca l'Olot! Bueno, doncs aquesta temporada ha estat una temporada molt bona, que no s'havia aconseguit mai pujar a segona divisió B. Amb aquesta directiva doncs s'ha pogut fer una feina molt bona i la veritat és que es mereixem aquest ascens i es mereixem més coses i la història d'aquest club que té 92 anys doncs ha valgut la pena poder estar on hem estat i suposo que l'any que ve es farà un equip doncs bé per aquesta categoria. Us veus en les primeres posicions de la segona B la propera temporada? Bueno, jo sóc de l'associació dels jugadors, més que res us explico una mica, jo sóc un exjugador, espero que sí i espero que la directiva que hi ha es pugui fer les coses bé, que segur que es faran, i suposo que sí, que em veig doncs, per quedar els primers, inclús per intentar jugar al play-off, que en definitiva és el projecte que té l'Olot. When I think back on these times